La banda de música Xatiband mola molt. A la granja naix la idea d'aprofitar els sorolls dels animals. Toco la rabosa a la guitarra i el granger puja damunt perquè té molta cara. Enmig d'aquest lío, el gall canta i el granger toca un instrument típic del folk. No sap tocar, però com no té vergonya, no ho fa gens mal. Toca i balla a ritme d'un acordió pel mig la vaca que riu. Toca un porquet la trompeta i un triangle la rateta. El gat alça la veu i diu miau. El DJ, que és un cavall, posa música moderna. Ballen els eriços bachata, però amb distància per a que no es punxen escoltant el reggaeton. Els vestits de falleres com han de ser, elegants. Amb la dolçaina convida a ballar els conills valencians. L'espantaocells utilitza música de vent per espantar els ocells i els seus mals. El xiquet du menjar agraït pel seu treball el ninot de palla. Els girassols tots junts canten del món rural. El conill marejat es sent acollit a la seva casa. Les cabres i el seu bé en conjunt sonen molt bé. Entre la cabra i l'ovella mana qui du la campana. El talp, com que està sec, ha d'anar tocant-ho tot. La música calma les fieres. La mofeta, amb la seva olor, aconsegueix als porcs semblar-se. Ella toca la guitarra, el xic la percussió. Entre ells creix la passió d'anar tocant la tabarra.